La Generalitat prepara una nova llei de memòria històrica per retirar la simbologia franquista que encara hi ha. Una de les novetats és que serà d'obligat compliment per tots els ajuntaments i això pot generar controvèrsia en algunes localitats on aquesta és i ha estat una qüestió sensible. La retirada de tots els símbols franquistes o el canvi de nom de carrer seran un dels aspectes més visibles i potencialment polèmics de la nova llei de memòria històrica. Segons la consellera de Justícia, Esther Capella, el compromís de la Generalitat en aquesta qüestió és total. No podem tancar ferides, no podem cosir ferides i acabar o tancar el dol si convivim amb símbols que han humiliat els perdedors de la Guerra Civil i a les víctimes del franquisme. Per això, impulsem una llei que facultarà la Generalitat per retirar els símbols franquistes dels nostres carrers. La llei serà d'obligat compliment pels ajuntaments i caldrà veure com s'aplica en casos específics, com el del monument franquista de l'Ebre, que fa 2 anys, en un referèndum, els veïns de Tortosa van decidir conservar, això sí, reinterpretant-lo. Esperem a veure com queda aquest text, però que sí que jo com a alcaldessa el que he volgut sempre és donar compliment al que la ciutadania va decidir, però evidentment si hi ha una normativa que no ens empara com ens ha emparat fins ara, hi donarem compliment. El tema també és particularment sensible a Lleida. A les antigues casernes militars queda pendent de retirar un escut franquista que la paeria ha tapat mentre en prepara l'eliminació. La polèmica està en 7 plaques de carrers amb noms franquistes que continuen penjades. En algun cas són d'alcaldes de la ciutat, sí, en el període franquista, però és que m'agradaria distingir el que és un càrrec representatiu franquista del que és persones que tenen un carrer que alguns fins i tot els va donar els ajuntaments democràtics ja. El Departament de Justícia, que ha assumit les polítiques de recuperació de la memòria històrica, vol mantenir la feina feta a l'última legislatura. Així es continuarà amb el pla de fosses i amb els programes d'identificació genètica. També es crearà una comissió de la veritat i s'investigaran els crims de la Guerra Civil i de la dictadura.